Hola, soc el Lluís Busquets i Galbosa, escriptor, periodista i professor. He dedicat molts anys a donar classes, ara encara continuo com a consultor de la Universitat Oberta de Catalunya i fent classes a ensenyaments mitjans, i em vaig jubilant com a catedràtic d'institut per poder escriure una mica més com a periodista. Encara treballo amb articles sovintejats al Diari de Girona, i com a escriptor he publicat nombroses col·laboracions de molt tipus, assaigs literaris, didàctics, fins i tot novel·les infantils i juvenils, i especialment per adults, i assajos, entre els quals Última notícia de Jesús del Natzaret, que va sortir per Nadal del 2006, i ara en aquest rentre de setembre del 2007 ja té 4 edicions i una de castellana. Ara presento la novel·la El Testament de Moisès, que és una novel·la ambiciosa i, com ja indica el mateix títol, de temàtica històrica bíblica. Tothom sap que, segons la Bíblia, és impossible saber on Moisès va estar enterrat. Jo m'invento que Moisès, el nom ve d'Amon Moses, estimat d'Amó. Amó era un déu egipci, surt d'Egipte i, com molts vells que han passat la vida fora del seu país, vol tornar a Egipte i allà escriurà una mena de seu testament. Aquest testament, escrit en unes tauletes d'argila incisa, es guarda en una línia que va de la religió judaica, i per tota una sèrie de circumstàncies que queden solucionades en la novel·la va parar a mans d'un professor barceloní, que és el protagonista de la novel·la, i que està sotmès a un procés de nul·litat matrimonial canònica, que deu ser de les primeres vegades que es deu novel·litzar. Aquest senyor el que farà serà intentar trobar el desllorigador d'aquestes tauletes d'escriptura egípcia, s'anirà a Roma amb els seus exprofessors, però allà se'n donarà compte que no només fan 7 els estaments eclesials del Vaticà, sinó també els grans estaments de la sinagoga i els capares de les comunitats islàmiques. Per tant, es trobarà perseguit enmig de les 3 grans religions del llibre, perquè alguns dels seus manaies tenen por de la veritat del que puguin dir aquestes tauletes. Ell, malgrat tot, seguirà endavant, mirarà de trobar el desllorigador d'aquest testament, cosa que aconseguirà, tot i que la novel·la acaba amb un final sorprenent, que no té res a veure ni amb la part de llenguatge canònic o formalista de la seva nul·litat matrimonial, que pren un bon pes en la novel·la, ni tampoc l'especulació econòmica dels documents bíblics, com sabem que tant ha pujat en els mercats, diguem-ne, subrepticis en aquests darrers anys, sinó que la novel·la es resol, al meu entendre, d'una manera nova, original i del tot sorprenent pel lector, a través d'una redempció que va més enllà de l'amor, perquè és una redempció per la tendresa. I això és tot.